Des de Compromís hem presentat avui al·legacions al projecte de la línia de molt alta tensió entre Morella i La Plana i recordem que esta no és ni molt més la primera acció que duem sobre aquest projecte que des del principi hem estat al·legant i oposant-nos i demanant explicacions i fent tot tipus de mesures possibles amb eh, segons nosaltres que hem portat el tema fins a la Unió Europea amb segons les primeres comportes de les col·legues valencianes o el govern espanyol demanant sempre la paralització d'aquest projecte i que s'estudiaren alternatives de tecnologies viables per evitar l'impacte greveíssim que tindrà en totes les nostres comarques. Nosaltres, a banda d'aquestes al·legacions que presentem avui, que són al·legacions que hem treballat conjuntament en entitats ecologistes i en els moviments socials que estan oposant-se des del principi al projecte, també anem a distribuir entre tots els municipis una moció per a que l'Ajuntament se posicioni en contra de, de la MAT. Pensem que la lluita no està ni molt menys perduda i animem a tota la població a continuar mobilitzant-se i fent les accions escaients per a eh, mostrar el social majoritari a aquest projecte que, recordem, no tindrà cap tipus de beneficis eh, en els usuaris dels comarques de Castelló.